van impulsar i van fer full de ruta que s'ha parlat sempre. La llibertat, impulsar la llibertat individual, la llibertat nacional, que per cert, ara més que mai, és el moment de lluitar pel dret de decidir i per la independència. Aquest esperit ha estat també el motor que ha fet engegar les múltiples campanyes veïnals que per obtenir tants equipaments que mancaven al barri. Les millores urbanístiques, moltes guanyades i poques perdudes, parlem de l'espai industrial, el Bafort Vell, Can Balló i el soterrament de les vies com a exemples. Però sense oblidar les feines que dia a dia s'han anat fent al nostre centre i els serveis que oferim als nostres associats en particular i a tots els veïns en general. Acolem entitats que demanen la ubicació de la seva seu a Oliveres 30, als tallers, cursets, reunions, conferències, assemblees, tot això dintre de les nostres possibilitats i sense detenir. No vull allargar-me més, potser fins i tot faig massa publicitat al centre social i per això repeteixo el nostre sincer agraïment per aquest guardó que ens acabeu de donar. Moltes gràcies, visca Sants i visca Catalunya.